El call center està preparat directament per prendre tot aquest tipus de dades, per gestionar-les ràpidament i és l'únic que s'hi dedica. Ells estan esperant la seva trucada. Es poden passar qualsevol tipus d'incidència. En el moment que vosaltres us poseu en contacte amb el telèfon 24 hores d'avaries, ells prenen dades, ells prenen l'opció de trucar al proveïdor adequat per poder-nos comunicar a nosaltres quina incidència està establerta. No només això, sinó que ells també truquen directament al proveïdor perquè aquest pugui iniciar la solució de la incidència, per lo que nosaltres, quan ens arriba la informació, només hem de fer un seguiment. No només ens ajuda a nosaltres, sinó també a vosaltres a que tot problema s'ho solucioni molt abans. Ells directament prenen nota, prenen dades, miren quin proveïdor és el que ha de solucionar el problema dintre de la comunitat que està trucant, es posen en contacte amb ell i s'inicia el protocol a partir d'aquell moment. Molt més ràpid, molt més àgil i molt més directe.